La llista republicana unitària perd força. Els diversos partits independentistes de Reus han manifestat que s'allunyen d'aquesta proposta de primària Reus. Esquerra Republicana, però, vol mantenir un espai de debat. L'Orfeó Reusenc és una de les entitats que ha estat reconeguda amb la Creu de Sant Jordi. També se'n destaca la filòloga i activista cultural del Priorat, Roser Bernet, una de les impulsores de l'entitat Prioritat. La comarca del Baix Camp és pionera en la implementació d'un servei d'atenció integral per a persones LGTBI. L'objectiu és donar les eines necessàries per normalitzar qualsevol condició sexual i de gènere. El nou entrenador del club de futbol Reus ja està treballant per posar en marxa l'equip per a la pròxima temporada. Xavi Bartolo ens desvetlla quines són les seves prioritats i com s'ho farà per consolidar l'equip. Benvinguts al Notícies. Els partits independentistes de les ciutats s'estan allunyant de la candidatura republicana única que fa uns mesos havia plantejat primària Reus. Aquest dimarts al vespre ha estat el grup d'Esquerra Republicana que ha celebrat una trobada amb diferents partits, entitats i ciutadans. El seu posicionament, però, difereix del d'una llista unitària. Aposten per tal que els partits es presentin per separat però comparteixin un seguit de punts que defensin la República Catalana. Quan falta menys d'un any per a les eleccions municipals, el debat polític reusenc està ben obert. El projecte d'una llista unitària republicana presentat per Primària Reus està perdent força, ja que els partits independentistes que es troben actualment a l'Ajuntament descarten donar-los el seu suport. Aquest dimarts al vespre ha estat el grup d'Esquerra Republicana que ha reunit a partits independentistes i entitats per exposar-los al seu posicionament i obrir un espai de debat comú. Esquerra s'allunyaria d'una llista unitària, tot i que aposten perquè els partits es presentin per separat, però que acordin punts en comú que defensin la República Catalana. La proposta nostra concreta, que és crear aquest marc que hem anomenat genèricament marc de convivència republicà, que és allò que vulguem, que voldrem que siguin les persones que estem assegudes allà, els partits i les entitats. És a dir, crear aquests mínims comuns en els quals les forces que ens presentem a les eleccions estiguem d'acord. I aquests mínims s'haurien de pactar en el marc d'aquest punt de trobada. La fórmula candidatura única ja s'ha vist que no serà possible perquè hi ha forces que ja hem decidit que anem pel nostre compte. Però hi ha altres formes. I és en aquesta opció més àmplia d'altres formes que esperarem si es pot consolidar o no. Un posicionament contrari a la proposta de Primària Reus, una iniciativa que va néixer amb la voluntat de fer efectiva la República i mitjançant eleccions primàries obrir-ho tothom, tant entitats, partits i sobretot la ciutadania. Tot i això, la seva voluntat continua sent expandir aquest model al territori. És evident que ara la nostra idea era abans de l'estiu llançar la proposta, començar a treballar amb els grups de treball, que això ja estem començant, i diguem-ne, fer el moviment el més gran possible. Jo crec que aquest objectiu, que havia de ser ara abans de l'estiu, crec que l'hem assolit absolutament amb escreix. Per altra banda, que també estem ajudant amb altres poblacions de l'entorn perquè també comencin a treballar en aquest sentit. D'altra banda, se'n destaca que entitats com l'ANC ja han manifestat el seu suport a la llista unitària, mentre que el grup de la CUP s'hi ha oposat perquè els preocupa que el seu projecte de treball quedi diluït. A la vegada, Carles Pellicer ja havia manifestat la seva oposició frontal al projecte. I sense deixar la qüestió política, Òscar Peris recupera el càrrec de delegat del govern de la Generalitat de Tarragona. El vallenc d'Esquerra Republicana va obtenir aquest càrrec el passat 2016, però amb la implantació de l'article 155 va ser cessat de les seves funcions. En els darrers mesos, Peris, que liderava la llista d'Esquerra Republicana a la demarcació de Tarragona, ha exercit com a diputat al Parlament de Catalunya. Ara, però, haurà de renunciar a aquest càrrec, deixant el relleu a la número 6 d'Esquerra, la periodista vallenca Raquel Sans. El govern de la Generalitat ha fet públics els noms dels guardonats amb la Creu de Sant Jordi per aquest 2018. Entre ells se'n destaca la filòloga i activista cultural Roser Bernet, que ha estat impulsora de l'entitat Prioritat, una de les defensores de la candidatura Priorat Montsant Siurana com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. També ha estat reconeguda l'escriptora vallenca Margarida Arizeta i en clau local l'Orfeó Reusenc. Descobrim com ho han viscut els del carrer de Sant Llorenç.
Del 1918 al 2018, 100 anys són els que porten a les espatlles les parets de l'Orfeó Reusenc i ara reben la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, una distinció que ha arribat després que l'entitat presentés la candidatura l'octubre de l'any passat, quan demanaven el seu suport a socis i a tothom que s'hi volgués adherir. Han rebut més de 1.000 firmes i el recolzament per part de l'Ajuntament de Reus i el Govern de la Generalitat des de Bèlgica. Vaig rebre una trucada des de Brussel·les de Lluís Puig i... Bé, va ser molt emocionant que l'exconseller et digui que sí, que t'otorguen la Creu de Sant Jordi. La Creu de Sant Jordi s'ha atorgat a l'Orfeó Reusenc per la seva tasca en l'àmbit cultural, en aspectes com la promoció i la cura de la identitat catalana, tant en l'àmbit local com el de país. Un guardó que ha arribat amb molta emoció a la capital del Baix Camp. Un centenari s'ha de celebrar bé. I una distinció d'aquesta manera, com ara la Creu de Sant Jordi, doncs crec que l'entitat se la mereixia. La Junta Directiva de l'Orfeó recollirà el guardó el proper dilluns 23 de juliol al Palau de la Música, després que no ho poguessin fer el dia de Sant Jordi a causa de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució. I la Fira de Sant Jaume torna a Reus. Els pròxims 27, 28 i 29 de juliol, els reusencs podran gaudir d'una de les tradicions més antigues de la ciutat, on els cavalls són els principals protagonistes. Enguany, però, hauran de compartir aquest protagonisme amb un altre animal, el bou de Reus. Amb l'objectiu de mantenir viva una de les fires més antigues de Catalunya, els cavalls tornen a Reus, i és que enguany la Fira de Sant Jaume commemora el seu 675è aniversari. Per aquest motiu es comptarà amb la presència especial del bou de Reus, en record a la presència d'un bou durant la primera edició de la fira l'any 1343. Una edició que arriba amb altres novetats importants, ja que els aficionats als cavalls també podran gaudir del Campionat de Catalunya de Morfologia de Pura Raça Espanyola els dies 24 i 25 de juliol. Aquest any tenim de les millors ganaderies d'Espanya, aquí a Reus. Venen de Múrcia, Còrdoba, venen ganaderies amb 10-9 cavalls, és a dir, venen a tope amb els equips sencers a intentar guanyar els màxims premis possibles, perquè al ser campionat donen el doble de punts, i quan més premis guanyin, doncs més punts prenen i més fàcil ho tenen a l'hora de classificar-se pel campionat. D'altra banda, el ja famós campionat de horseball s'amplia a 2 dies i es podrà gaudir d'aquest bàsquet a cavall els dies 26 i 27 de juliol. Dijous i divendres tindrem el campionat de horseball Ciutat de Reus. Això vol dir 2 dies de competició, venen uns 80 cavalls arreu també d'Espanya, amb 12 equips, en el qual dijous es disputaran per passar a la final el divendres. El concurs de salts, els sopars tradicionals a la fresca, la cursa de portadors de sacs d'avellanes i les passejades en poni són algunes de les moltes altres activitats que complementaran aquesta Fira de Sant Jaume. I a Reus s'assuma el projecte de Smart Mediterranean Region juntament amb Tarragona i la Fundació Smart. El projecte pretén augmentar l'eficiència del territori i multiplicar els recursos a través de la tecnologia. Els eixos vertebradors del projecte són la sostenibilitat, la cohesió territorial i la seva internacionalització. Reus i Tarragona treballaran juntament amb la Fundació Smart Mediterranean Region per convertir la regió, a través de la tecnologia, en una demarcació intel·ligent. A aquesta iniciativa, que ja s'havia posat en marxa a la ciutat de Tarragona, s'hi adhereix Reus, amb l'objectiu de potenciar l'ecosistema i dinamitzar l'economia, transformar les ciutats i capacitar-les a nivell digital. El més intel·ligent de tot el que estem fent és justament el canvi de nom. Està en el canvi de nom. Passar de Smart City a Smart Regió és un canvi copernicà. Un canvi intel·ligent, un canvi pensat per sumar, per multiplicar i millorar. Amb l'objectiu de potenciar l'ecosistema, dinamitzar l'economia, transformar les ciutats i capacitar-les a nivell digital. Des de l'organització es treballarà per crear projectes intel·ligents per al territori, com passos de vianants intel·ligents, millorar l'administració digital o crear aplicacions de promoció, entre d'altres, per donar un millor servei a la ciutadania. Hi ha una clara vocació digital compromesa per part dels ajuntaments. I, si em permeten, m'atreviria a dir encara més, que la capital digital és territorial, és regional, sobrepassa el que són les ciutats. Per això, avui, el pas és de gegant. Aquest projecte permet treballar en noves iniciatives socials i sostenibles i suposa un nexe d'unió entre l'empresa i les institucions per treballar pel benestar del ciutadà.
La Cambra de Comerç de Reus ha presentat aquest matí l'adaptació al nou Reglament General Europeu de Protecció de Dades. La modificació principal es basa en considerar que les empreses són les responsables de les dades amb les quals tracten, però també s'incorporen algunes mesures d'aplicació de control i es contempla la figura del delegat de protecció de dades. L'any 2016 va entrar en vigor el nou Reglament de Protecció de Dades a nivell europeu. El passat mes de maig s'han aprovat una modificació que contempla nous punts per tal de donar més responsabilitat a les empreses a l'hora de tractar les dades tant de clients com dels propis treballadors. Un altre dels punts més importants en la nova normativa és la distinció d'aquestes dades, reconeixent igual d'importants les que es faciliten amb un consentiment explícit, com per exemple en registres i altes de newsletter, i les que s'obtenen a través d'un interès legítim, és a dir, informació personal que s'obté, per exemple, al fer una comanda. Cada empresa aplicarà unes mesures de seguretat diferents sobre les dades, depenent del seu tamany, depenent de quants tractaments tingui, depenent dels seus riscos que porti implícits al tractament de cada empresa. Per tant, podríem dir que el reglament s'adapta a l'empresa i no l'empresa al reglament. Amb aquesta nova normativa també es modifiquen les sancions. Generalment aquestes multes s'aplicaran en funció de la facturació de l'exercici anterior de l'empresa, establint-les entre un 2 i un 4% d'aquest resum trimestral i amb un límit de 20 milions d'euros. Per altra banda, el nou reglament també incorpora la figura d'un delegat de protecció de dades, un rol que només és obligatori en administracions públiques, en empreses que tractin dades a gran escala o utilitzin informació sensible. Les autoritats de control i la Comissió Europea intenten que no hi hagin aquestes sancions, per això en aquesta figura que dèiem del delegat en protecció de dades i que pot resoldre de forma interna qualsevol tipus de requeriment, de queixa d'un titular de les dades, això vol dir que no estan predisposades a posar aquestes sancions. Però, evidentment, què s'està sancionant? A mi el que em sancionen realment és que jo com a empresa responsable no he establert les suficients mesures de seguretat a casa meva. El nou reglament vol adaptar les empreses a realitzar uns controls més rigorosos, establint la necessitat de que elaborin una política de privacitat de dades en les seves pàgines web, que dissenyin una anàlisi de riscos o revisin les mesures de seguretat, entre d'altres. I l'Ajuntament de Reus ha organitzat, juntament amb el Col·legi de Veterinaris de Catalunya, un taller per tal d'educar els infants en la responsabilitat que comporta tenir una mascota. La primera sessió d'aquesta iniciativa s'ha dut a terme al casal d'estiu de l'Escola Pi del Burgar de Reus. Els nens i nenes del casal de l'Escola Pi del Burgar han rebut una visita molt especial. En Google, un gos ben domesticat i la seva veterinària han ensenyat als infants la manera en què les mascotes han de ser cuidades i la responsabilitat que aquestes comporten. Aquest taller és una iniciativa de l'Ajuntament de Reus a través de la Regidoria d'Ensenyament i Política Lingüística, amb la col·laboració del Consell de Col·legis de Veterinaris de Catalunya. Aquest taller educatiu s'ha estrenat aquí, al casal de l'Escola Pi del Burgar, i té previst visitar altres casals d'estiu de la ciutat, com el casal Fem-nos Amics, a l'Escola Pompeu Fabra i el casal Joan Rebull. Que és una prova pilot. La idea de l'Ajuntament és incorporar aquesta activitat del Col·legi de Veterinaris dintre d'una activitat que en diem ARE, Activitats i Recursos Educatius, no? Perquè les escoles, després durant l'any, puguin triar-les com una activitat més de dintre l'escola. Aquesta iniciativa pretén conscienciar els més menuts sobre les cures que necessiten els animals de companyia i els deures cívics dels seus propietaris. Durant la primera sessió d'aquest taller, la veterinària ha mostrat una sèrie d'elements a tenir en compte quan es té una mascota. Per exemple, passejar-lo amb corretja, recollir les deposicions, dur-lo al veterinari periòdicament o identificar-lo amb un microxip. Així ens ho expliquen els nens i nenes del taller. Gossos, per exemple, com s'acullen les caques amb una bossa o et de ficar la bossa dins de la mà, agafes la caca i la gires amb l'altra mà. Posant-nos la bossa a la mà i quan ja la tenim a la mà la girem. El taller està dirigit als casals d'estiu de la ciutat, però des de l'Ajuntament no es descarta la possibilitat de seguir realitzant-lo durant la resta de l'any a les escoles. El Baix Camp és la primera comarca de la demarcació de Tarragona en implementar el Servei d'Atenció Integral per a Persones LGTBI. Amb aquest programa es donarà els instruments necessaris a tothom d'aquest col·lectiu per tal de normalitzar oficialment les seves condicions sexual i de gènere. El servei s'ha presentat aquest matí al Mas Miró de Mont-roig del Camp.
El Baix Camp té des d'avui un nou servei per facilitar les gestions de la comunitat LGTBI. El servei d'atenció integral es posa en marxa als 26 municipis de la comarca que encara no tenien l'especialització d'aquest servei. Ho han signat la directora general d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya, Mireia Mata, i el president del Consell Comarcal del Baix Camp, Joaquim Calatayud. Mata ha destacat l'avanç que suposa aquest programa per a la normalització de la llibertat sexual i de gènere. Això suposarà que les administracions del territori, tant Consell Comarcal com Ajuntaments, tinguin un perfil especialitzat en l'àmbit LGTBI. La garantia és que en cadascun dels pobles del Baix Camp hi haurà una persona especialitzada i formada que podrà donar resposta a qualsevol pregunta. A vegades aquesta resposta serà un assessorament jurídic, un assessorament psicològic o bé una derivació, però en qualsevol cas sempre es podrà fer des del propi municipi. A partir d'ara, fer el canvi de nom desitjat a la targeta sanitària o rebre assessorament per fer un canvi de gènere i que consti de manera oficial podrà ser una realitat sense haver de desplaçar-se fins a Barcelona o Tarragona ciutat. El Baix Camp és la primera comarca de la demarcació de Tarragona en implementar el servei en tots els seus municipis i la ciutat de Reus també va ser la capdavantera pel que fa a les ciutats de la província. Anar a fer el vermut també és possible en una terrassa d'una gelateria de Cambrils. El mestre gelater Antoni Sirvent ha creat per aquest estiu el sorbet de vermut, una combinació amb l'essència del típic vermut Miró, una proposta culinària que els restauradors cambrilencs han vist amb molt bons ulls. Torró, nata, frites del bosc, menta amb xocolata, tutti frutti o mojito. Aquests són alguns dels sabors de gelat que ens podem trobar en una geladeria, però a Cambrils també es pot degustar el gust de vermut. El mestre gelater Antoni Sirvent s'ha atrevit amb aquest nou sabor de la mà de vermuts Miró, una proposta que s'ha creat inspirant-se amb l'experiència d'anar a fer el vermut i pensat per incloure-ho en amanides i tapes. En el sorbet també s'ha inclòs una textura d'oliva farcida que es desfà al mateix moment que la resta del sorbet. Rebaixar el volum d'alcohol fins al 4% ha estat el principal entrebanc dels creadors. Bé, el procés de creació el que va resultar més complex és la part tècnica de l'alcohol, ja que l'alcohol és un problema a nivell de gelateria, perquè el que fa és desnaturalitzar qualsevol ingredient que se li posi, no? I van tindre que treballar molt minimitzant l'alcohol de la barreja, evaporant-lo, controlant-lo, per al final obtindre doncs, un gelat estabilitzat com té qualsevol client en el cap. Va ser un gelat tècnicament complex. La proposta ha tingut una bona acceptació per part del públic, sobretot en turistes suïssos i francesos. Antoni Sirvent no tanca les portes a mantenir el gust del vermut en el mercat del gelat. Per què no? Podríem, o inclús versionar-ho, no? Posar algun còctel basat amb el vermut i treure'l al mercat. Per què no? No estem tancats, podria ser-hi, sí. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. A la tornada dels esports parlarem amb Xavi Bartolo, el nou entrenador del club de futbol del Reus Deportiu. Ens explicarà quines són les seves expectatives de cara a la temporada vinent. Això sí, ens ha avançat que té clar que vol consolidar l'equip. Tornem de seguida. Fins ara. El club de futbol Reus segueix amb els entrenaments de la pretemporada amb la plantilla renovada. Els de Bartolo mantenen la preparació física per afrontar el primer test aquest dissabte amb l'Espanyol B. Els objectius principals a hores d'ara del nou tècnic són consolidar l'equip, conèixer els nous jugadors i integrar-los a la plantilla. Els roig i negres segueixen preparant l'inici de la temporada a Reus sota les ordres del recent estrenat primer entrenador Xavi Bartolo. Els esforços del tècnic a hores d'ara van centrats en conèixer la nova plantilla i sobretot consolidar el primer equip. Més que veure punts dèbils, ara estem en una fase de consolidar una mica la idea de joc que nosaltres tenim, consolidar els aspectes ofensius, consolidar els aspectes defensius. Bueno, estem en una fase molt inicial, ara els primers partits ens donaran una mica la mida d'on estem justament en aquest moment. Però bueno, queda molt marge encara de maniobra, queden jugadors encara per venir, o sigui, estem en una fase encara molt primària. L'objectiu principal del club de cara a aquesta nova temporada és mantenir-se a la categoria i fer viure la marca reusenca dins del futbol professional per tercera temporada consecutiva, un terreny que els de Bartolo ja dominen i no els agafa d'imprevist. Ja tenim experiència, no va ser com la primera que vam pujar, que tens moltes incògnites, ja coneixem la categoria, sabem el nivell que hi ha, aquest any més que mai, amb els equips que han baixat de primera, amb els que han pujat de segona B, però bueno, nosaltres estem intentant fer una plantilla molt competitiva per continuar competint com han fet aquests dos anys.
Tot i que la pretemporada apunti bones sensacions, caldrà esperar els primers amistosos per veure el nivell real dels nous jugadors i les prestacions de l'equip. La primera cita, aquest dissabte a la ciutat esportiva Dani Jarque, on els del Reus es veuran les cares amb l'Espanyol B. Per quart any consecutiu, Cambrils ofereix el campus Handball Experience durant l'estiu. Més d'un centenar de nens d'arreu de Catalunya s'hi han inscrit per millorar la seva tècnica i, a part de l'handbol i l'handbol platja, també fan activitats lúdiques. El pavelló municipal de Cambrils acull la quarta edició del campus d'estiu Handball Experience. En la seva primera edició constaven de 31 inscripcions i aquest any compten amb 105 nens i nenes d'arreu de Catalunya. Una oportunitat per millorar la tècnica al major campus d'handbol del territori. El fet de tenir entrenadors de diferents indrets de Catalunya, doncs també de Granollers, de Lleida també tenim entrenadors, de Sant Vicenç dels Horts, de Sabadell, doncs això fa doncs, que el campus es conegui. I el que era més difícil el primer any de donar-nos a conèixer, a l'haver fet ja diversos campus, el tenir material visual que puguin veure a través de la pàgina web i de les xarxes socials, ja la gent ens comença a conèixer i amb el bagatge que portem doncs, fa que la gent s'interessi per aquest campus. Feia temps que em volia apuntar a un campus i ma tieta va trobar aquest i vaig pensar que aquest estava xulo. Té handball platja, que és una modalitat que pues, a mi jo mai havia jugat i pues, em sembla interessant jugar-hi. Enguany, l'estada s'ha allargat una setmana més. La primera és per a aquells nens de la zona que no s'hi queden a dormir, mentre que l'altra és per tots aquells que hi passen les nits. A més, a part d'oferir handbol i handbol platja, volen transmetre valors aplicables dins i fora del camp a través d'activitats lúdiques. El tema lúdic, que no és només handbol, sinó que anem al Jamblan, hem anat molts anys amb el Wing Cambrils a fer activitats aquàtiques, també fem molts jocs de nit després de sopar, que això als nens els agrada molt, i no té res a veure amb l'handbol, però fa que es coneguin, que facin companys d'altres equips i d'altres indrets, i és lo maco, que després quan es troben a les pistes jugant, es coneixen del campus, es saluden, i això és el que més ens agrada. Un fet destacable és que aquest és l'any en què més inscripcions de jugadores han tingut i han apostat per l'handbol femení amb 5 entrenadores al campus. Qui s'hi vulgui apuntar, però, haurà d'esperar fins la propera edició. I amb la informació esportiva posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Continuem amb el predomini del sol i l'estabilitat, però a l'espera d'un canvi de temps de cara a divendres. Demà dijous encetarem una nova jornada de calor, en la qual es mantindrà un dia assolellat i sense presència d'intervals de núvols. Tant les màximes com les mínimes es mantindran sense canvis, és a dir, força càlides i amb una xafogor ben marcada. I el vent es mantindrà feble en conjunt de component sud amb cops entre 10 i 20 km per hora.